L'Orfeó Popular Olotí tornarà a acollir les jornades culturals organitzades per l'Escola Oficial d'Idiomes i començaran aquest dimecres 19 de febrer. Les jornades van néixer amb la idea de compartir amb tots els ciutadans de la ciutat les conferències, xerrades i tallers que es feien pel propi alumnat de l'escola. Aquesta, doncs, és la cinquena edició de l'Escola Oficial d'Idiomes obre aquestes xerrades a tot el públic i de manera gratuïta. Tots els actes seran en alguna de les llengües que s'imparteixen a l'escola, on actualment hi ha inscrits aproximadament 350 alumnes. Tots són gent nativa i són, la majoria aquest any hem buscat gent perquè de vegades triem les xerrades pel tema, perquè el tema es fa molt interessant. Llavors ens trobem que demanem a la gent que adapti una mica la llengua i els que no estan acostumats a donar classes de llengua de vegades els hi costa. Aquest any hem buscat xerrades que trobàvem interessants perquè la majoria de gent són professors però no de l'escola, o sigui, hi ha professors d'universitat, d'altres centres, d'altres llocs. Finalment, la jornada acabarà amb el tradicional concert de clausura a càrrec de David Vivanco, un concert de música i dansa escocesa. Per veure la programació i l'horari de les xerrades cal dirigir-se a la web de l'Escola Oficial d'Idiomes, eoiolot.cat.